Elaboració d'una taula de forma manual amb Excel. Què aprendreu? La presentació de les dades d'un fitxer mitjançant una taula, l'elaboració d'un gràfic. Molt bones a tothom. En aquest vídeo aprofundirem en la presentació de la informació en taules fetes de forma manual i també farem un gràfic circular en 3D. Treballarem sobre el fitxer MON, que ja recordareu del vídeo anterior, que conté dades socioeconòmiques dels països del món, i en concret el que farem serà una taula que contingui informació sobre la variable població de cadascun dels continents. Per fer-ho, el primer que farem serà separar la informació, crear un nou full i enganxar en aquest nou full que anomenarem MON-Prova tota la informació que volem analitzar. Som-hi! Per fer la separació ens anem a ordenar i filtrar i agafarem la funció de filtre. Anem a la pestanya de continent i el que farem serà agafar la informació continent per continent, començant, per exemple, per Àfrica. Llavors, assenyalem la columna B i mantenim premuda la tecla Control, agafem també la de població en milers. Copiem la informació, Ctrl+C, o bé, com farem després amb el botó dret del ratolí, creem una nova pàgina i enganxem aquí la informació copiada. Tornem al full dades MON, anem a la pestanya de filtre, desmarquem Àfrica i marquem Amèrica i fem el mateix. Botó dret o Ctrl+C, copiar i enganxar la informació a continuació de l'altra informació, o sigui, en la cel·la C1. Tornem al full dades MON, ara fem el mateix amb el de l'Antàrtida, desmarquem Amèrica, marquem Antàrtida, aquí només que tenim una dada, però també l'hem de fer el mateix. Ctrl+C, copiem aquesta informació, tornem al full nou i en la cel·la E1 copiem aquesta informació. Ens queda ja poc. Anem a dades MON, filtre, desmarquem Antàrtida i marquem Àsia, copiem aquesta informació i l'enganxem a continuació en la cel·la G1 del full nou. Tornem al full de dades, desmarquem Àsia i posem Europa, copiem aquesta informació i tornem a enganxar-la a continuació en la cel·la I1. I tornem a dades MON, filtre, desmarquem Europa, posem Oceania, copiem aquesta informació i la copiem en la cel·la K1. Bé, ja tenim tota la informació que volem analitzar en un full a part, en la qual cosa ja sabeu que aquí, en el full dades MON, tindrem la base de dades original sense tocar, en la qual cosa, si ens equivoquem o esborrem informació sense voler, no perdrem el que seria la base de dades principal. Bé, per confeccionar aquesta taula el que farem serà copiar els diferents continents, per exemple, marquem Àfrica, mantenim premuda la tecla Control, cliquem sobre Amèrica, sobre l'Antàrtida, sobre Àsia, Europa i Oceania, Ctrl+C per copiar, i ara el enganxarem aquí a la cel·la M2 amb Transponer, amb aquesta opció, la qual cosa tindrem tots els continents col·locats aquí. I a N1 el que farem serà posar el rètol mitjana de població per continents. Ara el que podem fer és, perquè ens ocupi tota aquesta parrafada dins del rètol, és agafar aquesta cel·la, la N2, botó dret del ratolí
ens anem a format de cel·les i posem l'opció reduir i ajustar. Les dues opcions, acceptem i veieu com d'aquesta manera s'ha col·locat tot el que seria la informació de la cel·la de forma uniforme. Acabarem ara de posar aquí la vora i centrada la informació. Llavors, per fer la mitjana, la fórmula és promedio, en la qual cosa posem aquí igual a promedio i ens anem als països d'Àfrica. Agafem i assenyalem tot el rang. Ja sabeu que és per mantenir premuda les tecles control, tabulador de majúscula i la tecla de baixar. Tanquem parèntesis i intro. Ja tindríem aquí la mitjana d'Àfrica. Per fer amb Amèrica el mateix. Promedio. Ens anem a la població d'Amèrica, assenyalem tot el rang, tanquem parèntesis, intro. Per l'Antàrtida, aquí simplement, com és el mateix que U, doncs U, només que hi ha un país. Fem per Àsia el mateix, promedio. Ens anem a Àsia, agafem tot el rang de països, tanquem parèntesi. Promedio per Europa també. Ens anem a la població europea. I per últim, promedio dels països d'Oceania. Bé, ja tenim la mitjana de població per continents i per fer una gràfica circular, en aquest cas de formatge, agafem el rang M1 N7, ens anem a insertar, ens anem a aquest que és el circular i agafem el 3D. Ja veieu que ha sortit aquí la gràfica, la fem una miqueta més gran i ja tindríem el que seria la distribució de població per continents amb aquest format de formatge que queda molt visual. Llavors, com sempre, podem donar un format que ens agradi. Per exemple, agafaré la llegenda i posaré més gran aquesta llegenda. Anem a inicio, anem al tamany de la lletra, posarem una 14 o 16, una 16. Aquí també farem el mateix, posarem en color negreta i posarem aquest color blau. Amb mitjana de població li donarem un títol també de 16 o fins i tot de 18 o 20. És anar provant sempre, Li posem també en negreta i de color blau. I aquí li posarem també una vora, en la qual cosa anem amb el botó dret, anem al format del títol del gràfic i en relleno posem un que sigui, en el borde. Una línia sòlida, posarem aquest mateix color a un punt i ara el que farem serà donar-li un fons al gràfic. I li posarem, per exemple, una imatge en degradat. D'acord? Posem també una vora i posarem el mateix color per no canviar, li posem a 2 punts i vores arrodonides. I aquí ja tindríem un gràfic on apareix aquesta informació. Bé, aneu practicant amb aquest fitxer i la qüestió és que aneu també integrant tots els coneixements. Fins al proper vídeo. Hem vist la presentació de dades mitjançant una taula i la confecció d'un gràfic de Mestel.